Miquel ens va adaptar l'auto sacramental que es feia des del segle XIX fins que hi va haver la guerra, ens el va adaptar i ens el va posar en solfa a partir de l'any 72. Per cert, avui m'han dit que una obra de teatre seva la representaran i tot. Això ho llegia quan després d'actuar, o sigui, no és un vers de diable això, ho llegia, o s'ho sabia de memòria i després de dinar o després de sopar li feien dir. Es diu un lloro, un moro, un mico i el senyor de Puerto Rico. Un senyor de Puerto Rico al balcó tenia un lloro, de rica ploma i bon pico, un lloro dels que fan oro, dels lloros que costen pico. Un veí seu, que era moro, de Tetuán va rebre un mico. Amarra aquest mico, el moro, al balcó, quedant el llora i l'altre, però lluny del mico. Més tant i tant xerrant lloro, que un dia s'empipa el mico i amb rabiós alè de toro l'embesteix, s'amaga el lloro, trenca la cadena al mico. Salta la gàbia del lloro, surt el lloro, pica el mico, xiscla el mico, xerra el lloro i amb l'esbalot surt el moro i el senyor de Puerto Rico. Per què no tanca el seu lloro? Per què no amarra el seu mico? Esclatant els dos fent coro, volguent l'un agafar el lloro i estirant-li l'altre el mico. Cau el mico sobre el lloro li clava el pico. Reganya les dents al mico i esbarat mossega el moro i el senyor de Puerto Rico. Aquest renega del lloro, prometent matar el mico, mentre que furiós el moro provoca l'amo del lloro i embesteix a lloro i a mico. Cap amunt s'enfila el lloro, cap avall s'escorre el mico, i faltant tots al decoro, agarrats queden el moro i el senyor de Puerto Rico. Ai, moro, si pierdo l'oro, li diu el de Puerto Rico. Replica cremat el moro, pagaràs ben car el lloro, oh cristià, si es perd el mico. Creix el brugit, vol el lloro, cau al carrer sobre el mico. Borrango, el de Puerto Rico, veient-se en perill el lloro, altra volta sobre el mico. Es desfà com pot el moro, entra i pega un tiro al mico, però l'erra i mata el lloro. Cau desmaiat, riu el moro i fuig a buscar el mico. Eixerit...